L'Associació Espanyola de Crítics Literaris va celebrar a Barcelona les jornades d'entrega dels Premis de la Crítica Literària. Entre el 15 i el 17 d'abril, crítics de mitjans de comunicació catalans, bascos, gallecs i castellans van guardonar les millors obres de narrativa i poesia escrites en les quatre llengües oficials durant l'any 2009. Premios en lengua catalana. Narrativa. Contes russos, cuentos russos, francès serès. Poesia. L'ombra dels dies roja, La sombra de los días roja, de Carles Miralles. Aquest és un premi que està bé, primer perquè un no s'hi presenta, sinó que el presenten, i després perquè no es pot dir que un l'hagi anat a rebre pel que donen, diguem. Vull dir, és un reconeixement, que significa un reconeixement, i prou. Els premis de la crítica, premis de la crítica espanyola, tenen una importància cabdal perquè són els únics premis de tot l'Estat que es donen a les quatre llengües, castellà, català, gallec i basc, amb el mateix pla d'igualtat. A partir de l'any 75 i de la transició es va decidir que es donarien els premis de la crítica a les quatre llengües de l'Estat. De manera que la literatura catalana ha tingut sempre molt interès i la crítica catalana ha tingut sempre molt interès perquè nosaltres podem oferir a la resta de l'Estat els millors llibres de l'any publicats en català, de la mateixa manera que gallecs, bascos i castellans, o d'expressió castellana, ho fan en aquests encontres. Tot i ser uns premis nascuts a Barcelona fa més de mig segle, és la primera vegada que s'entreguen a la capital catalana. La trentena de crítics assistents van visitar la Biblioteca de Catalunya, l'Institut d'Estudis Catalans, el Museu d'Història de Catalunya i s'han reunit a l'Ateneu Barcelonès i al Palau de la Virreina. I és que els premis de la crítica avui expressen, des del meu punt de vista, una cosa que cada vegada existeix menys i encara en vi cada vegada és més necessària, que és el reconeixement per part d'una iniciativa d'abast espanyol de la pluriculturalitat del nostre país. Els Premis de la Crítica Literària van néixer el 1956 al Cafè Capri del carrer Comtal, on l'Ajuntament hi posarà una placa commemorativa.